Guanyar és obligar els promotors privats a destinar un de cada tres habitatges nous a la ciutat a habitatge assequible. Guanyar és tenyir de verd el gris d'aquesta ciutat. Hem fet, perquè us feu una idea, 21 camps de futbol a la ciutat de Barcelona amb verd repartit per tots els barris. I n'hem de fer 50 més. Guanyar és també defensar el dret a l'habitatge, plantant cara a Airbnb, tancant 5.000 pisos turístics il·legals de Barcelona. Això és guanyar.